Per una millor experiència, recorda, aquest canal es veu en vertical i millor amb auriculars. Hola, com estàs? Parlem de sexe? Soc Lorena, de l'AC, i avui estem aquí per parlar de l'ABC del sexe. En realitat no existeix. És així de senzill. L'ABC no existeix. No hi ha una sèrie de passos a seguir perquè el sexe sigui millor, sigui més plaer, doni més plaer o sigui fenomenal. No hi ha un ABC, no hi ha preliminars, masturbació i coit. Cada persona té un ABC propi, uns passos propis, o hi ha persones que no tenen manual d'instruccions. El sexe no és tècnic, no és uns passos a seguir. El sexe és fluid. Sigui en solitari, sigui en parella, sigui amb més persones, la idea és que el sexe ha de sortir. Es pot planificar, pots estar pensant, ostres, m'agradaria fer això, m'agradaria fer una altra cosa, per què no intentem això? També recordar parlar. Parlar sí que podria ser un dels requisits essencials per practicar sexe, encara que hi ha persones que decideixen utilitzar vendes, una mordassa, perquè no hi hagi soroll o per sentir aquesta cohibició, que et falta un sentit, que no pots comunicar-te, i això dona plaer. Però la idea d'aquest vídeo és que t'adonis, o que sàpigues, o recordis que el sexe és fluid, és viu, és una comunicació constant amb l'altra persona o amb tu mateixa, i cada cop és diferent. Que sí, que hi ha vegades que, o per exemple, si portes molt de temps amb una parella o et coneixes molt bé, de cara a la masturbació o del sexe en parella, pots sempre anar acabant fent una rutina. Però aquesta rutina és millor anar-la trencant perquè no sigui avorrida i no t'acabis avorrint del sexe. Espero que t'hagi agradat aquest vídeo. Recorda donar-li un like, compartir-lo, activar les notificacions i seguir-nos a les xarxes socials. Adeu!